Bon ambient i bon partit a l'estadi Guillermo Amor entre Benidorm i l'Ontinyent. Els de la Val d'Albaida s'han avançat al minut 12 al marcador esta cavalcada de Javi Vicente i el seu centrexut que sorprèn Òscar. Només el jugador sap si ha tirat a xutar o ha tirat a centrar. Ahí veient el gol de l'Ontinyent repetit. El Benidorm ha buscat ràpidament l'empat, buscava enxugar eixa diferència, el xut de Javé i el córner enviat per Rubén. De nou xupe, gran ocasió i el davanter del Benidorm erra incomprensiblement. Cubillas posa a prova a Rubén, que envia a córner. Ha sigut Rubén un dels destacats de l'Ontinyent. I a la mitja hora ja sí, el gol, el de Cubillas, tant arribar i al final, a passada de xupe, Cubillas no ha perdonat i ha fet l'empat a 1. I abans d'arribar al descans, una nova ocasió, en este cas també per a Cubillas, i in extremis, Rubén, com si fos un porter d'handbol, ha enviat a córner. En la represa, eixida de forta per al Benidorm. Ha sigut Jabel, que en jugada personal ha batut Rubén García. Cap girava a l'encontre l'equip benidormer amb este gol de l'incisiu Jabel. I el tercer, el que tancava definitivament el partit, acabava d'entrar al camp Ovele, toca així amb el cap i ha batut Rubén García. Arribar y besar el sant. Tal como se nos ha puesto el partido con 0-1, un partido al principio muy equilibrado. Yo creo que bueno, pues al final no hemos tenido balón, no hemos presionado, no hemos sido un equipo agresivo, pues al final nos ha pasado por encima del Benidorm. La verdad es que ha sido un partido para estar tremendamente satisfechos con el trabajo y el rendimiento del equipo.